Els usuaris del tram accedeixen a l'andana de l'estació de la plaça dels Estels per mitjà d'un rellotge. Només han de mostrar l'esfera. El rellotge també es pot validar a l'interior dels trens en les corresponents màquines. És una iniciativa innovadora de l'Agència Valenciana de la Mobilitat. Ressaltar la seguretat, perquè si tu ja portes a mà la targeta Mobilis dins del rellotge, ja no tens que treure la cartera, els robatoris i la gent que està mirant a veure on guardes les coses de valor ja no té objectiu en tu. Este rellotge es pot utilitzar també per accedir als autobusos urbans i per al lloguer de bicicletes. El dispositiu és idèntic al de l'actual targeta Mobilis, de manera que es pot recarregar en els mateixos punts. Lleva un chip igual que las tarjetas de Mobilis, con una antena que, salvando todos los campos magnéticos que un reloj genera, conseguimos que se pueda leer exactamente igual que una tarjeta Mobilis. En una primera fase es llançaran 15.000 unitats en 4 colors al preu de 35 euros i venen carregats en 2 viatges. Es podran adquirir a partir de la setmana que ve en la pàgina web de l'Agència de Mobilitat, en rellotgeries i quioscs autoritzats. Esta iniciativa es traslladarà posteriorment a València i Castelló. A la Comunitat Valenciana hi ha actualment més de 7 milions de targetes Mobilis.